Els portaveus municipals es reuniran el proper divendres per tractar el futur dels serveis públics del municipi. Tanmateix, el Partit Socialista a la ciutat ha denunciat que ara per ara no disposen del document sobre les propostes de treball que presentarà l'equip de govern per tal que puguin treballar amb antelació. Els socialistes han dit que es presentaran a la reunió amb una proposta que defensi l'educació pública, la sanitat i els serveis socials i que proposi la reducció de càrrecs directius a l'Ajuntament, la propaganda i la revisió de l'IBI industrial, però han assenyalat que no es pot abordar una trobada com aquesta sense prèvia informació sobre els comptes exactes del consistori. De què estem parlant? Quin és l'estat de situació actual, cert? Quin és el nivell de despesa compromesa i no compromesa? I a partir d'aquí el que cal és que entre tots ens hi posem. I una negociació vol dir, doncs, que algú et presenti una proposta, tu presentes les teves, intentes quallar un acord sobre, com a mínim, algun dels punts. Nosaltres no anem a la reunió del divendres i les posteriors amb un no. Nosaltres anem a parlar i intentar salvar allò que creiem que és important per Sant Cugat. Villaseñor també ha demanat una comissió informativa extraordinària al voltant de l'aplicació de diversos decrets laborals de l'Estat i que ja estan afectant els treballadors públics del consistori, amb el conseqüent conflicte laboral que s'ha generat. En un altre ordre de coses, la secció local del Partit Socialista també s'ha pronunciat sobre la convocatòria d'eleccions anunciada pel president Mas en el marc del debat de política general. Els socialistes han dit que l'avançament de les eleccions és un clar símptoma del fracàs de Convergència i Unió, però han defensat el dret de la ciutadania catalana a pronunciar-se sobre el seu futur. Després d'aquestes eleccions, que sortirà un nou Parlament, comencin a treballar per preguntar als ciutadans exactament quin model d'estat volen. Vale, perquè no està tan clar que tothom vulgui la independència. Hi ha altres fórmules, com la que defensa el Partit Socialista, que també se'ls haurà de preguntar als ciutadans en un moment donat. Creiem que seria injust, com alguns estan plantejant, que el Parlament, unilateralment, declari la independència de Catalunya. Creiem que això no és factible. Cáceres ha afegit que Artur Mas està desviant l'atenció d'allò que realment afecta els catalans cap a un debat nacional.